Encara busques feina amb un currículum tradicional? La forma com el presentes és tan important com el contingut que hi exposes. Diferencia't, impacta, convenç i sorprèn, no facis sempre el mateix. El currículum i també les xarxes socials creen la teva marca personal. Gestionar-la bé farà que en l'entorn laboral algú s'interessi per tu. Consell 1. Passa't el currículum 2.0. Tens molts recursos a l'abast per fer-lo. Infografia, vídeo, stop motion... Escull un o altre segons el teu perfil i forma de ser. I sobretot deixa't ajudar per obtenir un bon resultat. No facis com el Jan. Una bona idea mal resolta es pot girar en contra. A internet trobaràs centenars de pàgines gratuïtes que t'ho posaran fàcil. Consell 2. Cuida la teva imatge digital a les xarxes. Per trobar feina hi ha plataformes especialitzades com LinkedIn, però Facebook, Twitter, YouTube o Instagram també estan en el punt de mira de qui busca talent. Tria bé les imatges, defineix clarament perfil i objectius, mesura i monitoritza els impactes de les teves accions i, sobretot, tingues cura dels continguts que hi generes. Recorda sempre que de tot el que escrius a les xarxes, algú en treu conclusions.